nadie que pasa por un ictus pase lo mismo, es la primera como antes, ¿no? Olvídate. Sea dura, però és veritat, no te olvídate perquè no vas a ser com antes. A mi la gent em diu moltes vegades, ets molt forta. Jo dic, doncs no. Jo crec que sóc superperseverant i el que m'ha ensenyat aquesta malaltia és que, ho parlava abans amb una companya de la Fundació, és que el patiment està present a la nostra vida, que l'hem d'assumir. He après també a dir t'estimo, he après a perdonar, a perdonar-me i a demanar perdó, que abans potser no ho feia. He demanat a gaudir de qualsevol cosa. O sigui, jo estic ara aquí amb vosaltres i estic gaudint i estic amb qui vull estar. Per mi l'ictus va ser una oportunitat única i preciosa de tornar a començar i la recuperació va ser un retrobament molt profund amb mi mateixa. Et trobes amb un cos i un cervell que els has de tornar a fer funcionar. I necessites anys per fer-ho. I llavors és un treball de molta profunditat amb tu mateixa, si vols. I ho vaig aprofitar. L'ictus té unes seqüeles molt variades. Te pot afectar la vista, que a mi em va afectar també al principi. Després la hemorràgia es va reabsorbir i per sort no. Però imagina't, hiperacúsia, físicament, la parla, vull dir, molt variat, molt variat. I després unes depressions que normalment no s'acaben d'arreglar. Perquè, bueno, a mi m'han explicat, no?, que a vegades jo he dit, doncs ja estic bé. I la meva doctora m'ha dit, no te'n refis, perquè el cervell ja coneix el camí de tornada. Vull dir, jo vaig intentar treure'n la vida. Això el cervell ho recorda. I cada cop que algú no em deixa seure, algú em diu que faci això més ràpid, el meu cervell de seguida recorda, no hauries d'estar aquí. O sigui, com un exfumador, doncs el teu cervell recorda que tu no volies estar aquí. He après molt. Estic molt contenta de... Jo dic que jo visc amb un ictus i això cada dia sense voler em ve al cap moltes vegades perquè vols obrir la porta i aquesta mà no et funciona o per moltes coses. O sigui, constantment tens present al cap de 8 anys encara que vius amb un ictus. L'ictus i la fàscia jo crec que és una de les malalties que fa que la gent es quedi en un silló, en un racó de l'aixidor a casa seva i es vagi aïllant de la vida. És difícil perquè la gent no t'escolta. Te quedas sin habla, empiezas a dejar amigos porque tú mismo es tan complicado salir que te quedas en casa y pronto dejas a los amigos o ya por las dos cosas, porque los otros también se cansan y porque a ti te da pereza, con lo cual el círculo empieza a reducir. Amb tota la fàscia trobes el moment que la gent no et vol escoltar o de fet no et parlen moltes vegades. Això passa a la botiga o passa al col·le quan vas a buscar els fills, que sempre hi ha un coro de pares, doncs en aquest coro et deixen de parlar tu o no pots parlar perquè de fet intentes parlar i quan la teva frase arriba al final la conversa ja està molt més enllà, no? Hi ha poca empatia de posar-te en el lloc de l'altre, no sé, per exemple, a nivell d'accessibilitat, no hi ha accessibilitat, són com un problema, a vegades em sento com un problema, com que has de demanar permís, com que has de demanar perdó. Has de demanar perdó perquè t'estic molestant, perquè jo vaig més lenta, perquè t'has d'aixecar primer i després jo al metro haig d'anar directament a la gent, sisplau, em deixes seure perquè ja em nego a caure perquè hi ha una persona que ens vol aixecar. Ho sento. I al final t'has de fer forta i no hauria de ser.
No hauria de ser perquè tampoc te sents forta realment, però t'has de fer, t'has de fer. Jo abans de l'ictus treballava a un banc, en un departament molt tècnic, jo sóc economista, i vaig estar de baixa uns 6 mesos i vaig tornar malament físicament, és a dir, vaig tornar amb bastó, que el primer dia realment passava papers a la taula, però jo necessitava sentir-me útil una mica. I ara continuo treballant. M'ha costat molt, m'ha costat sobretot l'adaptació, no? de que la gent entengués les meves seqüeles, el que he explicat una mica abans, no? De que determinats sorolls jo no estic còmoda, que determinada llum tampoc estic còmoda, i ara crec que he aconseguit eleccionar una mica la gent. M'ha costat molt, però he aconseguit retrobar-me en la meva feina i estic contenta ara. L'última feina era la cap del servei educatiu de l'Auditori de Barcelona. I quan em va agafar l'ictus treballava allà. No vaig poder tornar a treballar, no puc. Les meves capacitats cerebrals no em permetrien fer la feina que feia abans, diguem, ¿no? Yo era realizadora de televisión en TV3 y ahora no podría hacer nada, de nada, porque ahora estoy hablando aquí, estoy hablando de este tema que lo he hablado bastantes veces, pero no puedo hacer nada más, porque en TV3, y si eres realizadora, estás dirigiendo un grupo y tú tienes que explicarlo bien y qué cosa quiere hacer cada uno. Imagínate, no lo puedo hacer porque no puedo hablar, o sea, imagínate si para hacer un mail tengo mi tiempo. Y no, de los números, olvídate. No sé, no tengo muchas seqüeles, por mucho que yo digan, sí, jo l'haré, però no és veritat. Bueno, les emocions jo crec que les vaig tenir totes, però potser els primers dies és que era una barreja. Jo potser m'aixecava i deia, perdó, quina merda. Per què m'ha passat això? Tenia ràbia, tenia ira, tenia frustració. Jo crec que la frustració va ser la que més vaig tenir. Però després potser al migdia deia que feliç estic perquè estic viva. Llavors era com molt inestable. Jo soc una persona bastant plana en quant a les meves emocions i era com una muntanya. O sigui, ara estava feliç, després plorava, estava molt descontrolada i potser la por també va estar molt present, sobretot al principi. A mi em costava molt demanar ajuda. Jo, per exemple, em va recomanant el neuropsicòleg, la psicòloga, no vaig anar enlloc, o sigui, vaig dir, ho faig jo tota sola i ara me'n penedeixo, perquè potser m'he recuperat, però he trigat molt més que si hagués demanat ajuda. Des de l'ictus tinc una vida nova. Ara no sé llegir música i he estat durant anys que la música no em deia res si l'escoltava. I ara sé que es pot ser feliç sense música. I jo soc feliç vivint amb l'ictus i amb tot el seu entorn, no només de l'ictus, sinó de les ànimes tocades, que és més enllà de l'ictus. Yo intento que nadie se entera que estoy enferma, para no decírselo a mí misma, ¿no? Y cuando iba, durante muchos años, todos estos años que iba al neurólogo para una revisión allá en Hospital del Mar, entro y me pongo a llorar, porque cuando ves un médico con una bata blanca, dices, ostras, yo estoy enferma, es verdad. Y si no, cada día yo intento no saber que estoy enferma. No quiero saber, no lo acepto o no sé cómo decirle, pero és una cosa que no quiero saberlo. Mira, jo crec que la discapacitat no s'entén. Vivim en un món que anem molt ràpid i llavors nosaltres hem d'anar una mica més lent, sobretot al principi, i la gent això no ho entén. Llavors jo demanaria paciència, demanaria empatia, demanaria solidaritat i sobretot, jo per exemple, et poso un exemple, jo tinc hiperacúsia, llavors jo si estic en una reunió que tothom parla molt ràpid i tothom parla a la vegada, jo no entenc res. Llavors, això que la gent ho entengui, perquè no sóc una histèrica ni sóc una intensa, simplement és que no entenc res del que està passant al meu costat. Llavors, jo crec que necessitem visibilitzar aquesta malaltia i sobretot les seqüeles, les que no es veuen, no? Les invisibles, les silents, i que realment la gent entengui que no confonguin ser amb estar. O sigui, jo puc estar enfadada, puc estar malhumorada un dia, però no sóc malhumorada i no sóc una persona que està sempre enfadada. Simplement tinc moments puntuals
I això crec que la gent ho ha d'entendre, i demanaria això, bàsicament paciència i empatia. Per la gent que ho està passant, jo diria que ho has de passar i que no és pitjor del que has passat, diguem. O sigui que tots tenim la capacitat de sortir-nos quan hi som. M'agrada molt més la Rosa Posictus que la Rosa Presic. Tinc més empatia, me n'adono de seguida del patiment de les persones que m'envolten i tracto de fer feliç a la gent que està al meu costat i que facin el meu món molt més bonic que el que és ara. El ictus ve sense esperar, que no hi ha cap fase que et diu que has de tenir un ictus i que ve en un segon. O sigui, qualsevol persona, polític, artista, el que vulguis, pot tenir un ictus sense haver-lo volgut, de fet. I que amb molt d'esforç moltes vegades pots tirar endavant. S'hauria de canviar la societat. O sigui, tot està muntat perquè si no ets laboralment capaç no serveixes. I en canvi, les ànimes tocades tenim uns valors molt grans que no sabem ni nosaltres, que són molt importants per a la societat i que si fóssim capaços de veure-ho diferent, tothom seria útil, hauria de ser útil a la societat. El primer repte seria educacional. El segon, d'integrar aquestes persones que ens hem quedat amb unes limitacions i que no podem fer les coses que fa tothom a la mateixa velocitat. Això és una cosa que sempre em van dir. Podràs fer moltes coses, però al teu ritme. A mi m'agradaria dir una última cosa, és que som únics i que el que pot servir per tu pot no servir per mi i que sobretot que no ens quedem en determinats missatges de que l'any ja t'estanques, que no et recuperaràs. És a dir, que hem de creure molt en nosaltres, esforçar-nos, ser perseverants i recolzar-nos sobretot. A nivell polític necessitem que s'inclogui més els malalts crònics. Les persones que quedem amb seqüeles, la rehabilitació, que no ens donin per perduts, que ens continuïn donant oportunitats. Societat ha de tenir més paciència amb les discapacitats i també que cal molt més a nivell de polític, molt més recursos. Hi ha molta feina per fer, molta.